Benvinguts i benvingudes al podcast dels Premis Ones 2024, que ja sabeu que enguany doncs, celebren el seu 30è aniversari el proper divendres 7 de juny al Teatre Tarragona. En aquest espai estem coneixent els diversos premiats i avui saludem a dues de les colles castelleres de les quatre de la ciutat doncs, que han sigut premiades i que han pogut accedir a parlar amb nosaltres. Saludem d'una banda a l'Albert Torres, vicepresident dels Xiquets del Serrallo. Molt bones. Hola, què tal? I d'altra banda ens acompanya també la Yasmina Armesto, presidenta de la Colla Jove de Tarragona. Molt bones. Què tal? Com esteu? En primer lloc, doncs, felicitats, enhorabona doncs, per aquesta distinció en els Premis Ones d'enguany. Si us sembla, comencem, Yasmina, doncs, posant una mica de context no?, sobre la vostra entitat, la vostra trajectòria per als nostres seguidors. Doncs bé, no sé com resumir-ho, perquè realment totes les colles castelleres de Tarragona tenim una història ja acumulada molt important. En el nostre cas, precisament enguany, fem 45 anys d'història, fundada l'any 1979 per un grup de joves que, bueno, que tenien aspiracions i desitjos de fer una altra, de viure i fer una altra manera d'entendre els castells a la ciutat de Tarragona i que van començar sent molt pocs i que a dia d'avui doncs, som una colla plenament consolidada en aquest aspecte, precisament enguany, ja que els Premis Ona doncs, fan aquests 30 anys, nosaltres també bufem aquestes espelmes i durant aquests 45 anys la colla no només ha estat increixendo a nivell casteller, sinó també a nivell social. En aquest sentit, la colla va formar-se en els primers passos d'una democràcia incipient i en ple segle XXI, vull dir, ja ha patit una expansió molt notable, tant social, no només pels vincles que la uneix amb el teixit associatiu de Tarragona, sinó també castellers, doncs propi també d'aquest boom, no? D'aquest bon estat de forma en el que ara mateix viuen els castells i les formacions castelleres de Tarragona i d'arreu. Doncs doblement felicitats per aquests 45 anys també de la vostra entitat. En el vostre cas, Albert, doncs us posau en marxa 10 anys més tard. Sí, nosaltres el Serrallo, tot i que vam començar 10 anys més tard amb la Jove de Tarragona i que de fet van ser padrins nostres, al final l'esperit ha sigut una mica el mateix, no? el de poder fer castells en una zona de Tarragona i al final, més enllà de tot, no? De tota la casuística castellera, doncs és un barri en el que sempre hem defensat, no? Pues tot el tema de la cultura, és un barri molt cultural i tenim moltes entitats, moltes coses, llavors pues, bueno, és una manera més d'enriquir, no? Aquesta cultura tarragonina i exportar-la més enllà de lo que és el centre de la ciutat. En aquest cas, doncs, a les quatre colles de la ciutat heu rebut aquest Premi Ones Mediterrani Atlàntic pel vostre paper en la conservació de la cultura i com a moviment social inclusiu formant part del patrimoni històric de la ciutat. Yasmina, què suposa per la vostra entitat aquest reconeixement, aquest premi? Bé, per nosaltres rebre sempre un reconeixement, en aquest cas, a més d'uns premis amb una llarga trajectòria, doncs només podem fer que agrair, no?, que segueixin considerant les colles castelleres, en aquest cas també la colla jove, però molt especialment les quatre colles de la ciutat, que crec que en conjunt fem una feina que també és la que fan, en certa manera, moltes altres associacions a Tarragona, però que pel volum de gent que aglutinem, doncs potser en el nostre cas és un punt més visible i molt contents, no?, de poder contribuir no només a l'enriquiment, com deia l'Albert, de la cohesió social de la ciutat, sinó també servir com a porta d'entrada per moltíssima gent nouvinguda que d'alguna manera queda impactada visualment pels castells i que gràcies a aquesta curiositat acaba després doncs, nodrint-se de tot el que és la cultura catalana i en aquest cas dels castells que, bueno, doncs que tenen les arrels al Camp de Tarragona i de les quals només podem estar-ne molt orgulloses. Per tant, molt i molt agraïdes que tinguin aquesta deferència cap a les colles de Tarragona de manera compartida. Albert, en el vostre cas, en aquest premi conjunt i compartit. Home, nosaltres valorem molt positivament, no?, el reconeixement sempre de que es puguin fer a la nostra entitat, no? I en aquest cas a les quatre colles. Al final, com deia la Yasmina, som una porta d'entrada de persones, potser el que és el primer contacte amb la cultura
I que més enllà d'això, al final som una representació del que és la nostra societat, no? En aquest àmbit hi participem moltes persones de diferents edats, de diferent ideologia, i entre tots convivim, no?, en una zona, en un espai, i que al final també el que busquem és que tinguem uns valors, no?, aquests valors castellers que tant tenim, no?, en la nostra senya d'identitat, però que també van més enllà, no?, per exemple, en la sostenibilitat, i que al final parlo per la nostra colla, però sóc coneixedor, no?, de que hi ha moltes coses que també ho fan, i amb el tema de sostenibilitat estem molt, molt, molt implicats. En la nostra colla, per exemple, estem reduint el tema del plàstic d'un sol ús, amb l'utilització, no?, de gots reutilitzables, de fonts d'aigua que ens permeten, no?, doncs, no utilitzar tantes ampolles ni crear tants residus. Al final, jo crec que les colles castelleres són una mica un reflexe d'aquest canvi que la societat vol aportar, i que és una manera, doncs, de contribuir d'alguna manera positiva o petita o per poc que sigui a una millora de la societat en general. De fet, l'organització dels Premis Ones, doncs, destaca que Tarragona és una de les ciutats de referència del món casteller, amb una tradició molt arrelada, despertant emocions a cada jornada castellera, i de fet que les colles, doncs, sou tota una institució aquí a la Costa Daurada, i per això, doncs, esteu declarades Patrimoni de la Humanitat Immaterial de la UNESCO. Assenyalant que l'amor per construir castells humans és un dels símbols de la cultura catalana, passant de generació en generació i perpetuant-ne la tradició. La història dels castells, de fet, no es pot entendre sense el paper de Tarragona com una de les places més importants. Anem a passar a un dels vídeos que una altra de les colles ens ha fet arribar, en aquest cas, la colla castellera Sant Pere i Sant Pau. Som la colla castellera Sant Pere i Sant Pau, ubicats al barri de Sant Pere i Sant Pau a Tarragona. Els nostres inicis es remunten al 1989, quan un grup de gent de l'Associació de Veïns va voler crear una colla castellera. Aquesta vinculació amb l'associació va durar poc, ja que dies després, doncs, es va desvincular i es va crear, doncs, una colla castellera independent. La nostra primera diada oficial es coneix com la Diada dels Descamisats, i vam actuar en solitari completant un 3 de 6 i un 4 de 6. Des d'aquell moment, doncs, es van intentar, doncs, consolidar castells de 6, intentar el 2 de 6, també es va fer algun intent de castell de 8, més tard, doncs, ja es van anar consolidant la gamma de 7, 7 i mig, fins que el 2014 comença la nostra metamorfosi castellera, on vam començar a introduir els castells de 8 ja de manera regular. Es va fer el Pilar de 6, anys més tard vam ser capaços de fer folres amb el Pilar de 7 en folre, posteriorment amb un 2 de 8 molt tarragoní a l'àrea de Sant Magí. I des d'aleshores, doncs, el nostre objectiu ha sigut el de consolidar els castells que ja tenim i portar castells de 8 cada temporada. Actualment, les nostres fites o els nostres reptes, doncs, tornar a recuperar aquests folres i seguir creixent dins de la nostra colla i passejar orgullosos la nostra camisa verda. Rebre aquests Premis Ones per nosaltres, doncs, és un orgull i és una satisfacció molt gran. Sempre que s'aposta per la cultura podem estar molt satisfets i molt agraïts. Així que moltíssimes gràcies. I desitgem que aquests Premis Ones segueixin amb aquesta gran trajectòria que porta durant tots aquests anys. Gràcies. Molt bé, doncs, Yasmina, Albert, per anar acabant, quines fites us marqueu ja per endavant, sobretot de cara a aquesta nova temporada? Yasmina. Jo crec que, de moment, assajar aquesta setmana, així d'entrada, i perfilar tot el que estem preparant. Si bé tenim algunes diades importants en el calendari més immediat, jo crec que la ciutat de Tarragona, en aquest cas, el que espera amb molta il·lusió i moltíssimes ganes és la Diada de Sant Joan. Serà una mica com aquesta primera espurna del tram fort de castells a la ciutat de Tarragona i a la zona tradicional. Ja sabeu que l'estiu és especialment intens. A més, enguany també la ciutat de Tarragona acull l'edició del concurs de castells i, per descomptat, es preveu molt i molt emocionant. Encara queden dies. Convidem a tothom a participar als assajos, a treballar i a suar fort la camisa per poder oferir a Tarragona i allí on anem amb la camisa de la colla jove el millor dels castells que puguem portar-hi. Albert. Des dels Xiquets del Serrallo, doncs, aquesta temporada l'hem començat molt bé. Portem ja
un mes de temporada en què hem assolit ja els castells de 7 i mig. La veritat és que hem fet una molt bona arrencada. Esperem ara aquest mes de maig i juny poder completar els nostres castells bàsics i que han sigut el nostre límit durant molt de temps i que de cara a l'estiu puguem fer un pas més i arribem al concurs amb aquestes fites i altres, totes complertes i que ho puguem celebrar molts anys. Yasmín, Albert, a nosaltres us agraïm que ens hagueu pogut acompanyar. Felicitats novament per aquesta distinció dels Premis Zones i que tingueu doncs, bones fites per endavant. Gràcies, molt amable. Gràcies. Gràcies per convidar-me i que vagi molt bé. Fins la propera. I a vosaltres, els de casa, gràcies novament per haver-nos acompanyat un dia més en aquest podcast dels Premis Zones 2024, que, com sabeu, doncs, celebren aquest 30 aniversari el proper divendres 7 de juny a les 7 de la tarda al Teatre Tarragona.